Hi ha res més a afegir en segon torn. La renovació del Consell de la Vila va omplir bona part del temps del ple d'aquest gener. Primer es va votar l'urgència de modificar durant el ple diversos punts dels estatuts del Consell, punts que bàsicament afecten a la composició i a la manera d'escollir els representants d'aquest Consell. Amb la qual cosa sí que es va estar d'acord va ser en fer una modificació dels ciutadans aleatoris. Amb això se'n va parlar i es va acordar que en lloc de ciutadans aleatoris escollits del padró municipal serien ciutadans aleatoris però que es presentessin voluntàriament a ser membres d'aquest Consell de la Vila. Per tant, sí que l'he portat a ple perquè doncs, ja es va acordar no, així. O sigui que l'elecció dels ciutadans i de les entitats que formen part del Consell no es farà des d'ara de manera aleatòria amb el cens com a referent. Hi haurà d'haver voluntat prèvia per part dels ciutadans o de les entitats. La funció que desenvolupen els ciutadans dins del Consell va ser motiu de controvèrsia entre el govern i l'oposició. Hi donem suport perquè veiem que és una cosa necessària per intentar incentivar la participació, malgrat que no és l'única solució que s'ha de posar. S'han de ser més creatiu i potser mirar la vinculació que té el Consell de Vila amb les decisions de l'equip de govern, que sigui alguna més vinculant o que s'ho creguin una mica més. Primer, degut a la seva majoria, fan el que volen. Segon, confon la velocitat amb la precipitació i segons quin moment es passa, com en la moció a la seva intervenció, o sigui que la felicito. I tercer, al llegir aquesta proposta, es veu molt bé que tot queda, segons el que diuen vostès, no n'hi ha una comparativa el que deia abans a el que n'hi ha ara, sinó la comparativa que la senyora alcaldessa, com és la que mana, farà el que ella cregui convenient. Doncs pues vale, vostè mana. Per vigoritzar aquest Consell de la Vila, per donar-li millor funcionament, a banda d'aquesta modificació també hem de pensar en les feines que li encarreguem. I amb això vull lligar amb el tema de que no els sobrecarreguem amb els membres d'aquest Consell de la Vila, que van voluntàriament, la majoria d'ells, a participar en aquestes reunions, en feines feixugues que no els hi tocaria fer. El problema de participació que tenim és molt important. Per tornar a enganxar aquella il·lusió que hi havia al començament en el Consell de la Vila, que la gent es pensava que realment decidiria coses de la nostra vila i no tant reglaments, normatives, ordenances, etc., cal replantejar-lo una altra vegada, cal parlar-ho. S'ha d'agrair el treball de totes les persones que van venir perquè realment va ser la primera norma que fèiem, la primera inexperiència, la primera cosa de tots i suposo que d'aquell fet no haurem après molt. El que ens toca és implicar la gent, conscienciar-los, animar-los i que vinguin. Nosaltres el que volem és que aquest Consell funcioni i funcioni en plena implicació. També es va aprovar el llistat de membres designats des dels partits, que per aquest 2010 seran Ramon Ballar, proposat per Convergència, Ernest Balios, proposat des del PSC, Cesc Niubó, per Iniciativa, Alfons Riera, per Esquerra, i Marta Cordomí, proposada des de la CUP. El Partit Popular no ha presentat cap proposta. Entre altres temes, durant el ple també es va aprovar, només amb el vot en contra del PP, la presentació des de l'Ajuntament de Cardedeu d'un recurs d'alçada contra l'aprovació del pla parcial de Llinars per la construcció del càrting. La presentació d'aquest recurs és el pas previ a un contenciós administratiu, sobre el qual l'equip de govern encara no s'ha posicionat. L'aprovació d'aquesta acció legal va venir de la mà d'una moció presentada conjuntament per Iniciativa, la CUP, el PSC i en el darrer moment també secundada per Esquerra, i que també va tenir el suport verbal de Convergència.